Si me'n vas anar explicant cada una, que encara es mogui... Bueno, això és un gall. És molt bo per fer guisat. O per fer esforn. És un dels peixos bons, bons, aquest, eh? És un dels peixos bons que hi ha per aquí, d'aquest tipus. Això és una roja, encara es veu que és ben viva, que també va bé per fer esforn, o fer... I això és lluç i calamars. Calamars, molt bé. I això és morralla, que hi ha serrans, pagells, rascassons, és peix vari per fer cap. Això anava a dir, és per fer un bon fondo, eh? Exacte, per fer un bon cap. Això són molls. Quina classe de moll és aquest? És moll de roca. És moll de roca. Molt bé. Això d'aquí és gelet, que no n'hi ha, enguany n'hi ha molt poc. I allí també mesclat és un altre... Bueno, hi ha algun sorell, però va, és gerret. Gerret. Això són gatons. I el gató és molt apreciat, avui ho demanen molt o no? No gaire, no. No massa. I rajades. La rajada, eh? D'això se'n fa la burrida de... La burrida de rajada. Molt bé. I això, doncs, és mollet petit i llucet més petit. I això és el moll de fang. El moll de fang. El moll jueu que li dèiem a Eivissa. I aquest peix, cap a quina banda heu anat a agafar-lo? Bueno, avui hem anat per la part de Cala Tarida i després aquí dins la bahia. Hi havia mal temps. Hi havia mal temps, no hem pogut sortir més enfora, hem hagut de treballar per aquí, a Redós. I aquí hi ha algun altre... Bueno, això són quatre pols, que els hem guardat per un altre barco per anar a pescar, per esca. Ah, aquest pol així petit és per esca, perquè... No, normalment es ven, però si es vol anar a pescar per acabar palangre i això, doncs se'n feia aquest pol. Perquè per restaurants aquest pol així grossot, això no ho agafeu per aquí? No, però s'agafa molt poc. Molt bé. I això és el mateix. I aquí també són la mateixa mostra de peix, no? La mateixa varietat de peix. N'hi ha alguna així especial? No. És el mateix, tot morralla. És tot el mateix, morralla, mullet. Molt bé. I això, a veure, com funciona? Vosaltres arribau, es fa la pesada, i aquí... Sí, bueno, aquí a Sant Antoni no hi ha subhasta, cada barca té els seus peixaters. Tots els venim, els repartim entre els peixaters que tenim, i els hi pesam, i vistos. I ja, els veneu directament aquí, i prou. Aquí només queda el registre de la pesada, i ja està. D'acord. Ara podríem parlar una mica del vostre sistema de pesca. La vostra barca és una barca de bou. És una barca de bou. Una barca de 11 metres, amb un motor de 150 cavalls i pescar amb el bou. I a quina hora, una jornada per vosaltres de feina, a quina hora comença? Bueno, doncs comença a les 3, aixecant-nos a les 3 del matí, fent cafè a casa i baixant per sortir a les 4 i normalment doncs, tornem a entrar a les 4 de la tarda. I, per tant, es dinar i tot, les menjades... Bueno, tot això doncs, es fa a bordo. Si hi ha bon temps es fa a bordo, si no es menja de pa i companatge. Bé, i per preparar el bou, això és molt complicat? O... Perquè, no. Clar, no és només el temps de pesca, també s'ha de tenir totes... Sí, bueno, de totes maneres, avui en dia pràcticament la gent que es dedica al bou té gent en terra que els hi regla els bous, perquè el que no pot ser és fer una jornada de 12 o 13 hores i llavors haver-ne d'estar 5 o 6 per arreglar bous. I m'ho pots explicar una mica la tècnica de pescar el bou, com funciona? Bueno, coneix una mica els fondos i sabre per on pots passar, perquè el bou, lògicament, ha de passar per un lloc que no hi hagi pedres, que no hi hagi enganxades, i anar arrossegant, fins que et pareix que ja has tirat a prou, i que poden ser 2 hores, poden ser 3 hores, pot ser 1 hora, depenent dels llocs on es treballa. I això els pescadors com ho apreneu? Perquè sempre he pensat que és una mica secret, això. Com... No, no, secret no. Això, avui en dia, les sondes, i antigament pues, es buscava, es trobaven pedres de casualitat, i si un dia s'enganxava, pues, ja sabia que allà n'hi havia una, i es provava pel costat, una mica més cap aquí o més cap allà, i així anava provant. I llavors, com els hi... en aquestes pedres així de referència, com els hi deies, Valtros? Bueno, hi ha pedres que tenen el seu nom propi, per exemple, aquí dins la bahia pues, hi ha la roca d'Espanyal o la roca d'Espallaret, i si no, pues, avui en dia pues, es marquen en la sonda, en Salvador, en Hipòter, i es duen marcades allà. És a dir, que ara ja no importa guardar dins la memòria tot allò de les senyes que es deia... Doncs pues ja pràcticament no. Vosaltres ja no ho feia servir no. Per res, això. No. Tu recordes algunes d'aquestes senyes? Jo me'n recordo que els pescadors vells parlaven... Sí, però és que jo ja no he set dels vells, jo ja he set de la nova generació. No, jo per senyes no m'hi he apanyat mai.
Però només per recordar-ho una mica, aquelles referències mirant cap a dins Sant Antoni i parlaven de ses mamelles i no sé què. Exacte, estan fora del Cap Nanó, doncs n'hi ha una roca que es veu el puig de ses mamelles pel Cap Nanó, però no me'n recordo l'altre, perquè no hi he treballat mai jo en Celles, he treballat sempre en sonda. Molt bé, podem parlar una mica, si vols, d'ormejos de pesca, que en deus conèixer alguns, a part del Bueno, bou. a part del bou, doncs hi ha les tonaires, les soltes, les bonitoeres, les espetoeres, xarxa més fina, xarxa per llagosta, palangre, palangre de fondo, palangre flotant, nanses, gambins que ja no se'n pesquen a Eivissa. I abans els gambins, que s'hi pescava o que s'hi Bueno, feia? sobretot en fossos. El gambí estava fet sobretot per Sant Fos. I com funcionava això de que les... Bueno, posaven el gambí a un puesto determinat que sabien que hi havia pedres, que a més pensaven que hi podia haver algun en fos, amb vesca dins, i a més se li posaven uns trossos, anys endarrere, uns trossos de ceràmica, de plats, remputs, per trobar-lo llavors, Ah, ja perquè veia anaven per... sense boia. Quan no els pedraves i es quedaven al fons. Tots es buscaven els plats, el punt allà on ho havien deixat, i a part de trobar el gambí, si miraven un rato i hi havia cap peix dins, veien que els plats, els trossos de plat, es tapaven, es desapareixien. Entonces era que hi havia peix dins. I com ho miraven? Amb un mirafondos, amb un vidre. Amb un vidre. Un vidre, i aquestes vidres que són com uns poals, com uns caixons. Jo he Bueno, vist... sí, antigament aquí es feia un fuster de madera, pues quasi, quasi com qui fa una bota, però fent cònic. De major a menor, acabava en menor. I els gambins com es feien? Bueno, es feien de Bergueró de Savina, perquè havien de ser molt forts, perquè Sant Fos és un peix que té molta de força. I amb què es trobava, no es lligaven els... En corda, amb una cordella, antigament espart, i després pues, hi ha niló ni coses d'aquestes. I quin és que s'hi posava, per Bueno, Sant pues Fost? polp, o orerols, o gerret, o boga, qualsevol vesca. I ses nanses també les feia sa gent, no? Ses Sí, seves... també, les nanses estaven fetes de jonc i canya, i el sistema pues, era molt paregut. L'únic que les nanses, pues, acabava una tira que potser hi havia 20 nanses amarrades amb una corda, i a cada cap pues, duien un capcer que anava a dalt. I s'hi posava esca també dins. Normalment esca salada. Com sorell, gerret, gató, tot salat, perquè si està salat és més dur i no es desfà tant. I també hi havia els morenells, no? També. Ara se'n pesquen alguns, però molt pocs. Els morenells són aquells més redons, no? No, els morenells Són són més allargats, allargats. molt apareguts a les nanses, però molt més petits. I també fets de Bergueró de Savina. I de jonc De no se li jonc, feia algun... morenell, no, només les Ses nanses. nanses. I podríem parlar una mica d'aquest peix que és tan apreciat i avui dia pareix que no surt tant. Què passa amb sus enfossos avui en dia? Que no en queden. El que passa amb les enfoses és que no en queden. Els pocs que hi ha es duen els pistolers, es duen tan casats que ni si en queda cap no menja, van escalabrats. Però bé, el problema és que no n'hi ha. I amb sa llagosta? Bueno, llagosta encara, pues, encara en queda, hi ha anys que s'engafa més, anys que no s'engafa tanta, però la llagosta és més problemàtica perquè l'agafin abussetjant. Perquè la llagosta així mateix està bastant de fondo i a pulmó no s'hi pot anar i en botelles els temps són molt curts, els temps d'estància baix. I sa llagosta és un animal que tarda molt a créixer, Segons diuen, sí. perquè són aquests cucs tan curiosos. Perquè, segons diuen, només fa una crescuda cada any, o sigui, una muda d'esclova. I, clar, i es deixa un espai lliure per poder créixer durant tot l'any. Però només fa una crescuda anual. I aquells altres cucs així que s'apareixen Les a cigales o ses cigales, grimaldos. què diferència entre una cigala i un grimaldo? Bueno, el grimaldo és el bogavante, que té pinces. A més, és més fet com una llagosta si no fos perquè té pinces. I la cigala és una cosa que és totalment diferent. És més plana, no té banyes, té una espècie d'orelles que els amou, però no té banyes. És que els forasters diuen cigala una altra cosa, Sí, no? és escamarlà.